són una parella de figures que encapçalen el seguici popular de Barcelona. Daten del 1985, quan els geganters de la parròquia de Sant Josep de Calassanç els encarregaren a l'imatger Domènec Pompeu. Des de l'any 1983 formen part del seguici popular, ara pertanyents a la coordinadora de geganters de Barcelona, acompanyant els gegants de la ciutat en totes les altres sortides. Els macers de la ciutat tenen bany propi des de l'any 1999, la cabalgada, una dansa ordenada, senzilla i delicada, amb música de Xavier Patrissa. Els capgrossos macers de la ciutat acompanyats de la cobla de Flabiós, els Caligots. Thank you.